Bé, ja em veieu aquí sentat. Jo ja estic a punt, no visco al plató, eh? Tinc casa, tinc vida, encara que no ho sembli, eh? Però ja us avanço que des d'aquest mateix plató tindrem el proper dia 1 d'abril un programa que agradarà a molta gent. Perquè parlarem de motociclisme, parlarem de Creu Roja, coneixerem els esdeveniments del mes a la parròquia, però sobretot tindrem una convidada, eh? Perquè la nova presidenta de la Federació de Motociclisme d'Andorra, la Natàlia Gallego, vindrà a explicar-nos com una dona arriba a formar part de la presidència d'una federació tan masculina i tan masclista, eh? Perquè les motos sembla que sigui un reducte reservat només pels homes, no? Coneixerem la seva trajectòria, coneixerem com arriba a la presidència i sobretot coneixerem quines són les seves grans directrius per aquesta nova presidència, que ja està marcada per un tema molt important, que ha sigut la Federació Internacional de Motociclisme, que ha vingut aquest any passat aquí a fer la gala anual i que segurament aquest any que ve també tornarà a ser aquí a Andorra. O sigui, punt mundial de reunió de motociclistes. Seguirem amb els esdeveniments, com sempre, del mes a la parròquia i acabarem amb una tertúlia interessant sobre Creu Roja, que jo ja vaig de color corporatiu, eh? Creu Roja Andorrana, ja creada l'any 80, però que ens vindrà el nou director, el Jordi Llançó, i també el Joan Saurí, el nou president de la Junta en tema social, que ens parlaran i ens aproparan a aquesta institució per conèixer tot allò que fan. Que si hem de ser sincers, qualsevol de vosaltres, com jo mateix, també inclòs, només coneixem un 10%. Apa, mentrestant, sigueu bons, com sempre.